Jo confio en l'Enric Conill perquè és la persona capaç de dibuixar i construir la Igualada que mereixem. M'agrada l'Enric. M'agrada l'Enric. M'agrada l'Enric. M'agrada l'Enric Conill perquè és una persona compromesa i perquè treballarà perquè Igualada sigui culturalment encara més rica. Perquè és actiu, té il·lusió i Igualada al cap. Perquè és proper, professional i forma part d'una nova manera de fer política amb realisme, sense vendre fum. Dono suport a l'Enric Conill perquè és una persona optimista, compromesa i resolutiva. Una persona jove, amb idees noves. Confio en l'Enric, ens portarà a una Igualada millor. Amb la seva visió estratègica, sé que treballarà per fer d'Igualada un referent de l'educació. Confio en l'Enric Conill pel seu compromís amb la igualtat d'oportunitats i la justícia social. L'Enric sempre ha demostrat estar al costat del jovent i de les nostres preocupacions. Amb ell, els joves, som i serem una prioritat. En la política hi cal més gent com l'Enric. Honesta, treballadora, humil i amb vocació de servei. Valoro molt les capacitats de l'Enric. Esforç, treball, constància i disciplina. És l'home que encarna realment l'alternativa progressista Igualada, una alternativa d'esquerres, que pugui fer avançar la ciutat i que la pugui transformar de fons. És una persona preparada, ben formada i molt professional. Dono el meu suport a l'Enric Conill pel seu compromís amb uns impostos molt més justos per tots els igualadins. Pels seus valors republicans. Per fer front als reptes que té la ciutat, per què no podem quedar-nos més enrere? Perquè sempre forma part de la solució i no del problema. Perquè impulsi una ciutat educativa més justa, més equilibrada i amb més suport institucional. Com a jove, em preocupa la falta d'habitatge i les dificultats per accedir-hi. L'Enric Conill és una aposta segura per aconseguir millores i més oportunitats. El seu suport i participació en l'esport igualadí és més que necessari. Al teatre necessitem bons actors, bones actrius, bons espais i bones obres. Però sobretot necessitem representants molt compromesos amb la cultura. Penso en un projecte il·lusionant i que afronti el present i el futur de la nostra ciutat. L'escola pública és fonamental per a la nostra societat. Igualada necessita una aposta ferma en aquest sentit. La igualtat de gènere ha de ser el motor per qualsevol projecte de ciutat que vulgui ser just i representatiu. I quan penso en aquestes coses, qui em ve al cap és l'Enric Conill. I l'Enric n'és una garantia. Sé que per l'Enric això és una prioritat. Per això hi confio en l'Enric Conill. Jo confio en l'Enric Conill. Confio en l'Enric Conill. És un jugador clau. Confio en l'Enric Conill. Confio en l'Enric Conill. Confio en l'Enric. Confio en l'Enric Conill. Jo dono suport a l'Enric Conill. Dono suport a l'Enric Conill. Per cert, jo, Conill. Amb ell Igualada avançarà i farem el pas endavant que necessitem. L'Enric aporta una cosa molt important, que són unes profundes conviccions sobre com transformar i millorar Igualada per a tothom. Enric, gràcies per acceptar el repte. Amb tu, segur que Igualada farà el salt endavant que necessita. Ara és el teu moment. Puja a l'escenari.